Mary, que t'he dit que no deixis els pots oberts, que després se posa tot ple d'arnes. Mira, tot ple de polilla, Va, fas un ronda. Aquí. Amigues, amics, taulaplanistes, arnes i tramposos, avui us portem un joc que es diu La polilla tramposa, l'arna tramposa, un joc on, si voleu guanyar, podeu i segurament haureu de fer trampes. Canviarem la càmera i us explico com se juga a l'arna tramposa. L'arna tramposa és un joc familiar, un joc amb interacció on podeu fer trampes, val? Com prepararíem la partida? Tenim una baralla de cartes ben remenadeta, poden jugar de 3 a 5 jugadors, doncs repartirem 8 cartes sempre a cada jugador, val? 8 cartetes, cadascú se les mirarà i aquesta carta és la xinxa guardiana, és una espècie de vigilant. Aquesta carta primer començarà el jugador més gran, el més veterà. En aquest cas, com que jo sóc el més veterà de la casa, doncs em quedo la xinxa guardiana. Ara us explico com funciona el tema de la xinxa guardiana, perquè la xinxa és una guardiana que vigilarà a la resta de jugadors de que no facin trampes. Si les enganxa fent trampes, doncs els hi podrà passar aquesta carta. La xinxa guardiana serà la persona que hagi sigut atrapada fent trampes, descoberta. Ara, de moment, sóc jo, me la quedo aquí davant. I començaríem posant una carta aquí al mig. Ignorem si és alguna carta d'acció. L'únic que ens hi fixarem és amb el número. Aquí ha sortit un 5. Comença el jugador que té la xinxa guardiana. Llavors, la xinxa guardiana, quines cartes pot tirar? Jugarem una carta superior o inferior a la carta que hagi llançat el jugador que va davant. Llavors, ara jo podria, com que aquí hi ha un 5, doncs puc jugar un 1, que no el tinc, o podria jugar un 4, val? Jugo el 4, val? Ara seria el torn del jugador de la meva esquerra. En el cas de no poder llançar carta, doncs el que hauria de fer és robar. O juguem carta o robem carta, val? Llavors, anirem jugant. Aquest jugador d'aquí de l'esquerra, doncs, pot jugar, té un 4, podria jugar un 3 o un 5, doncs podria tirar el 3, val? Que un jugador es quedi sense cartes a la mà, això voldrà dir que s'acaba la ronda, val? I quines cartes tenim aquí particulars, perquè el joc es diu l'arna tramposa, la polilla tramposa. Llavors, aquesta carta, amb aquesta cara tan dolentota, doncs aquesta carta no la podem llançar, no la podem jugar, a no ser que siguem la xinxa guardiana. En aquest cas, si a mi m'hagués tocat i aquí teníem el 5, doncs jo sí que podia tirar l'1, perquè donem la volta, del 5 passa l'1, de l'1 passa el 5, i jo sí que la podria jugar. Però la resta de jugadors, aquesta carta no la poden jugar, no se la poden treure del damunt. Com faran això de treure-se del damunt? Doncs, bueno, dissimulant una mica, tenint les cartes a la mà, doncs, bueno, perquè no ens les podem amagar, no ens les podem amagar sota la taula, les cartes, però, bueno, sempre hi pot haver el típic que diu, mira, jo vaig fent per aquí, així dissimuladament, i me la guardo i el que sigui, no? I llavors tenim aquí les cartes, hi ha una carta que ja no la tinc. Ens la podem ficar per sota l'orella, ens la podem ficar per darrere, ens la podem llançar a terra, el que vulgueu. Podeu fer el que vulgueu. Això sí, regles per fer trampes, d'una en una. No podeu agafar 4 cartes i vinga, a la brossa, llancem-les, que no ens vegin. Però, bueno, d'una en una, doncs, sí que podríem fer, ens les fem d'una. Si no ens veuen, cap problema. Problema, que la xinxa guardiana, doncs, ens atrapi. Perquè si diu, que t'he vist, acabes de fer trampes, t'acabo d'enxampar infraganti, llavors
el jugador que té la xinxa guardiana el que farà serà, si acusat justament, és a dir, tenia raó, havia fet trampes aquest jugador, doncs la carta que ha llançat, aquella que té al terra, que té amagada aquí sota, el que sigui, aquesta carta se la torna a agafar. I la xinxa guardiana li passa, si era ell, li passo aquí el paper de xinxa guardiana i a sobre li dono una de les meves cartes, la que més ràbia em faci, doncs li donaria aquí al jugador aquest que ha estat enxampat. En canvi, si jo acuso i no tenia fonament, dic, has fet trampa, i realment no n'havia fet, doncs llavors el guardià haurà de robar una carta de la pila com a càstig. Val? Ja està. Continuaré sent el guardià, si m'he equivocat i no tenia raó, doncs robo una més i continuo sent jo el que he de vigilar, anar jugant cartetes quan toqui, però mirant els altres, al tanto, si puc enganxar algú que faci trampa, doncs li passo el testimoni. Val? Pot interessar quedar-se amb la xinxa guardiana per llançar, si tinc alguna arna tramposa, perquè és l'únic moment en què la puc jugar. Val? Llavors tenim les cartes de nombre, hem dit, i tenim cartes d'acció. Són aquestes 4 cartes d'acció. Tenim aquí l'aranya. L'aranya què fa? Després de jugar l'aranya, podeu donar una de les vostres cartes de la mà. Veieu aquí que hi ha un regalet. O sigui, aquí hi ha un 5. Jugo al 4, perquè és una més o una menys de la que hi ha. Jugo al 4 i li regalo una carta al que vulgui. Val? Tenim el mosquit. Quan jugueu al mosquit, tothom, excepte el jugador que ha llançat la carta, doncs ha de posar la mà. Llenço el mosquit i tots a posar la mà. Posem tots la mà i l'últim jugador que posi la mà serà el que rebrà una carta de tots els jugadors. Tots els jugadors li donarem una carta que se la quedarà a la mà. És una carta que no pot ser aquesta. L'arna tramposa només es pot llançar o amagar o treure-se-la fent trampes o qui tingui la xinxa guardiana. O sigui que li donarem la carta que vulguem al jugador que hagi estat el més lent en posar la mà al mosquit. Val? Vinga, tercera carta d'acció. Tenim la panerola. La panerola, veieu que aquí té un símbol que és carta igual. Llavors, si jo, quan em toqui jugar, puc llançar la panerola, imaginem que aquí hi havia un 3, em toca a mi i jo puc llançar un 2 o un 4, llenço la panerola, tots els jugadors poden, el més ràpid, aquí només el més ràpid, pot col·locar una de les seves cartes, que tingui a la mà, que tingui el mateix número. El 2, vinga, el poso i la partida després continuarà segons l'ordre que estàvem. Després, l'última ja de les cartes d'acció és aquesta, que és la formiga, que quan es juga la formiga tots els jugadors han de robar una carta de la pila, excepte el jugador que l'ha jugat. Val? Anirem jugant així, anirem jugant per torns, intentant desfer-nos de les cartes jugant-les, o els que no siguin xinxa guardiana doncs se les poden anar traient, ja sigui la carta de l'arna tramposa o qualsevol altra carta, se les poden anar traient del damunt com vulguin, d'una en una, excepte si a la mà ens queda una sola carta. Val? Si ens queda sol una carta, aquesta no la podem llançar fent trampes, amagar-la i dir ja està. Val? Llavors, quan ens toqui i ens toca llançar, doncs tenim aquí un 4, doncs jo podria llançar el 5 i s'acabaria la ronda. Val? Llavors, quantes rondes té el joc? Tantes rondes com jugadors. En aquest cas era una simulació de partida a 3 jugadors, doncs farem 3 rondes. Val? I les cartes que tinguem a la mà, les cartes que ens hagin quedat a la mà, doncs ens puntuaran en negatiu. Les cartes de nombre que tinguem a la mà és igual al seu valor, valen un punt negatiu. Les cartes d'acció valen 5 punts negatius. Qui tingui arnes tramposes, qui tingui polilles,
doncs seran 10 punts negatius. Farem una altra ronda. Si jo era la xinxa guardiana la primera ronda, doncs passarem, anirem corrent, i després serà l'altre jugador. Així tothom haurà començat sent la xinxa guardiana i al final de les 3, 4 o 5 rondes, qui tingui menys punts negatius serà el guanyador de l'arna tramposa. Doncs ja està, com veieu, l'arna tramposa, polilla tramposa, un joc supervendes, familiar, super senzill. Només podem jugar una carta superior o inferior i si no podem jugar-la, robem. Ens hem d'intentar descartar, treure de la mà totes les nostres cartes, amb la particularitat de que l'arna tramposa només la podrem jugar si tenim la carta de la xinxa guardiana, som la xinxa guardiana, sí que podem llançar-la si coincideix el nombre que podem tirar, o si no som xinxa guardiana, l'única manera de treure-la és doncs, fent trampes, amagar-la, descartar-la, ficar-la per aquí, ficar-la per allà, deixar-la caure, que no ens vegin, sobretot, perquè si ens enxampa la xinxa guardiana, doncs haurem de recuperar aquesta carta i a sobre ens donaran una carta i serem la xinxa guardiana. A la canalla els hi encanta això de fer trampes, als grans també, si podem, doncs, i se'ns permet, doncs és un joc que ens encanta fer trampes i segur que us ho passeu la mar de bé. Això sí, les trampes amb una sèrie de restriccions. No podem fer les trampes que vulguem, sempre llançarem o ens traurem cartes de sobre d'una en una, les cartes sobretot sempre que estiguin al davant, damunt de la taula, no podem estar jugant amb les cartes a sota, perquè si no les aniríem llançant a terra i això ja perdria certa gràcia. Després també, si la xinxa guardiana està investigant algú, diu, tu has fet trampes o tu, i que sí, que no, hi ha una mica de debat. Els altres jugadors s'han d'esperar a que es resolgui aquella situació per descartar-se ells cartes fent trampes. No ho podem fer doncs, aprofitant aquí que hi ha aquest aldarull doncs, per anar traient-les. Siguem una miqueta també respectuosos amb les normes i sobretot també que l'última carta que ens quedi a la mà, aquesta carta, només la podrem jugar. Si no la podem jugar, doncs el que haurem de fer és robar i en tindrem dos. Llavors sí que una de les dues sí que la podríem treure, però l'última carta ha de ser jugada, no podem llançar-la, no podem destruir-la, fer-la desaparèixer. Ja està, un joc familiar, un joc divertit, ràpid per tota la família i xim-pum! Si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li al m'agrada i recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana i tramposa. Adéu!